Les respiracions les fem cada dia després del pati i quan venim a l'escola a la tarda. Ah, i també fem uns quants minuts de respiració el dimecres al matí com a pregària. Per fer les respiracions hem d'estar amb l'esquena recta, tancar els ulls i respirar fent que l'aire entri pel nas i arribi fins a la panxa i torni a sortir pel nas. Hem fet les respiracions ens sentim més calmats i tranquils. També ens ajuden a treballar amb més calma.